La Bienal de Mislata Miquel Navarro és una iniciativa que té com a objectiu convertir el centre de Mislata en un espai per a la creació artística i la reflexió ciutadana. Esta segona edició d'Art Públic ha portat al seu nom el referent de Miquel Navarro, ciutadà i artista de Mislata conegut internacionalment. A la Bienal podem trobar tot tipus d'obres artístiques que tracten temes com la memòria, el patrimoni i la idiosincràsia de Mislata, el medi ambient o la igualtat de gènere. Bueno, pues el objetivo es apoyar el arte público, el arte moderno, el arte contemporáneo, el sacar ese arte a la calle para que sea libre para los ciudadanos, que lo puedan ver, que lo puedan tocar, que lo puedan dialogar, comunicar y especialmente que se abra un debate entre la ciudadanía, porque el arte también es transgresor. Al ser moderno inspira también posibilidades de poder intercambiar opiniones diferentes, pero al final una sociedad se trata de eso, ¿no? De que todos podamos opinar de forma diferente, pero respetarnos, ayudarnos, apoyarnos, y al final el arte moderno, el arte público que queremos promocionar es ese, el arte de la crítica, pero la crítica constructiva para que el mundo cada día sea mejor, que es el objetivo que tiene con esta Bienal el Ayuntamiento de Mislata. Bueno, Miquel Navarro vive en Mislata, es un artista de Mislata, lleva el nombre de Mislata a todos los rincones del mundo, porque es nuestro artista más internacional, porque es un hombre humilde, honesto, un hombre comprometido con las artes escénicas, comprometido con el arte internacional, y para nosotros es un orgullo tener un artista tan internacional como Miquel, y qué menos que lleve el nombre a una Bienal que durante muchos años estuvo en el cajón del olvido con gobiernos conservadores, pero que nosotros decidimos sacar adelante porque creíamos que eso era una posibilidad importantísima de volver a que Mislata fuera una ciudad reconocida por la cultura, reconocida por el apoyo de las artes escénicas, de la música, del circo, del teatro. Hacemos un certamen, un festival de artes escénicos, de música, de circo, de danza. Cuando ayuntamientos cerraban los teatros, nosotros los abríamos para que la gente pudiera disfrutar de la cultura, porque sin cultura no hay libertad y nosotros queremos una sociedad libre. Bueno, obras de todo tipo, efímeras, obras directamente que inspiran al debate, a la crítica, relacionados con el mundo incluso de la política, relacionadas con la propia ciudad, que apoyan y dan a conocer nuestro patrimonio, que dan a conocer nuestros sentimientos como ciudad, y para nosotros unir el arte contemporáneo, el arte moderno, el arte público con nuestra ciudad, con nuestra forma de ser, con nuestros sentimientos, pues también es muy importante, porque es una unión fantástica de sentimientos y de apoyo, digamos, a la cultura. Son 10 obras que son de diferentes artistas y autores, y bueno, son lógicamente diferentes. Miquel Navarro simplemente está en este Centro Cultural Carmen Alborg, donde se expone su propia obra, pero luego en la calle el arte público está constituido por 10 artistas, alguno internacional, de relevado reconocimiento internacional, que pues ha querido venir a Mislata para dar todavía más importancia a este certamen, que nace de la crisis y que pretende perdurar durante el tiempo para que en Mislata la cultura sea libertad y la libertad también sea cultura.
hoy estamos en la inauguración de esta segunda edición de Arte Público. Son 10 artistas que han intervenido en el espacio público de Mislata buscando activar o provocar alguna serie de sensaciones, recuerdos que tienen que ver con el tejido concreto de la ciudadanía de Mislata. Es decir, las obras tocan cuestiones que tienen que ver con el pasado, de cómo era Mislata antes, con edificios pues, que ya no existen, con el entramado urbano que ha cambiado, con las mismas conversaciones que la gente tiene en la calle, que pasan a ser obras de arte porque los artistas han estado trabajando aquí, en este espacio físico, escuchando, hablando y conociendo a la gente de Mislata para poder dar lugar a las obras que hoy vemos. Ha habido un jurado profesional que ha seleccionado siguiendo unas bases. Las bases las elaboramos junto con el ayuntamiento y tienen una de las prioridades la dignificación de la profesionalidad del artista. Es decir, todos los artistas que trabajan aquí están cobrando a través de un premio. El jurado está compuesto este año por Tamara Díaz Bringas, Oriol Fondevila, Maite Ibáñez y por mí, que los cuatro somos, digamos, especialistas en comisariado y en proyectos que tienen que ver con la activación del espacio público. Ens trobem al MUMA, al Museu Municipal d'Alzira, i en les seues sales d'exposicions temporals hi ha dos mostres, que dues tenen com a protagonista a Salvador Alsina. Una, les seues pintures, pràcticament d'una antologia, que es troben en la sala que en aquests moments estem parlant, i altres en la sala contigua de pintors valencians i de la resta de l'estat espanyol, que són realment firmes rellevants. Podem dir que jo he tingut el privilegi de veure pintar a Salvador Alsina i és un autèntic impressionista. A més, és un pintor que pràcticament agarra la taula o el llenç, es comença a dibuixar i es comença a captar la llum. Inclús m'ha fet gràcia en algun moment quan diu «Pare, pica a canviar la llum i em tinc que ficar en un altre lloc». Llavors, justament, se pot incloure la seva pintura dins de l'aerelibrisme valencià. L'impressionisme és una línia que xua més en la taca, que insinua i que diu ell, en els quadres menuts, pràcticament és impressionista i aerelibrista, però en els dos tipus de pintura és un pintor aerelibrista i segueix la gran línia dels nostres pintors. Diguem, donat que pinta bodegons, paisatges,
retratos, fantasies sensuals. El que podem dir és que és un pintor que s'ha empapat de lo millor de molts altres artistes. Encara que és autodidacta, pense que cada un, igual que els que escrivim, recordem coses que hem vist. Entonces, puguem rastrejar a Pinazo, puguem rastrejar, podríem dir, qualsevol nòmina dels pintors valencians. Inclús un moment parlaven de que n'hi havia un bodego que diu, això ho pot pintar, ho pot signar expert, el pintor del Xinet. Diu, no, això ho vas pintar abans de conèixer-lo. Bueno, tot és qüestió de tècnica, de dibuix, de procediment, i puguem dir que és un home afortunat. Afortunat perquè ha fet el que li ha donat la santíssima gana. Inclús com ha tingut una cosa que jo sempre he recriminat, que no ha volgut entrar en l'àrea comercial, diguem, no ha venut quadres, diguem, no té una cotització per vendes, però sí per la seva qualitat de les pintures. I ni què dir de la gran col·lecció també que ha volgut donar generosament al poble d'Alzira. Ell el conec també molts anys, recorde que quan vaig guanyar un premi fa molts anys de literatura, va aparèixer a ma casa en un retrato que m'havia fet a partir d'un apunt de les províncies. I me va ensenyar sa casa, me va ensenyar el seu estudi i vaig quedar bocabadat, tant de lo que pintava ell com de la col·lecció que ha tingut. Tindre una col·lecció, home, no és el Baron Thyssen, però evidentment, des dels seus mitjos, ell ha aconseguit i ha portat, sobretot, i ha donat al poble d'Alzira, que és el més important, una gran col·lecció d'artistes que suposa que difícilment l'Ajuntament, sigui la corporació que sigues, hagi pogut ajuntar. Per exemple, hi ha un quadre del pintor Andreu, que és de lo millor que de la col·lecció que té l'Ajuntament de Ciral, i firmes molt rellevants i importants. Jo, òbviament, el que més conec és el pintor Segreyes, i puc dir que el Cabeza de Vaca, de les hojas, dels quadres que va fer per a contes en una editorial catalana, és de lo milloret que jo he vist. També un parell d'apunts, Sant Pere, un altre apunt d'un flare, però que podria estar parlant en conjunt de tota la cosa. Jo el que vull és convidar a ciutadans d'Alzira, que són els destinataris de la seva obra, i a riberencs, el que visiten la mostra. Pense que es podria omplir una sala sencera tant les seves donacions com els quadres que ha donat. Sé que el museu té limitacions, però estic segur que al llarg del temps anirà girant els quadres perquè la gent pugui gaudir. Enhorabona a Salvador Ausina, enhorabona al poble d'Alzira, perquè hem sigut hereus d'una obra viva, que és la seua, i d'una obra de molts mestres que malauradament hi ha faltat. Salvador, moltes gràcies. En aquesta sala n'hi ha bodegons, retratos, paisatges, inclús pintures amb fantasia. Exactament quina diferència trobes tu en el moment, jo t'he vist pintar, que te situes davant d'un paisatge. Què diu per a ti aquest paisatge? Aquest paisatge diu per a mi una emoció. I l'emoció se trata de contemplar, per exemple, una entrada d'un hort, com el teu hort que està jo pintant. Algunes vegades he pintat molts quadres allí, que per cert un fin de setmana vas pintar 10 quadres i tu no t'ho creies. I hasta que no vinguis a casa i posaves el dit i veus que estava tendre. Jo et vaig dir, fa uns anys quan feies una exposició en la Casa de la Cultura, dia la retina de l'instantàneo, perquè em va sorprendre que tu captaves impressions i, com es diu molt bé, sensacions. Davant d'un paisatge, la llum, el sol, els núvols, els arbres, els verds, perquè conec a pintors, no vaig a dir el nom, que el verd és tota la paleta igual. La teva paleta està viva. Molt bé. Exactament, com es comences a pintar un paisatge? Bueno, en un paisatge es comença a pintar, el primer me concentre i mire la part que li puc treure a aquest paisatge. Si és una casa i estic lluny d'ella, visualitzar-la i alejar-la dels primers termes. En principi el que fa és tirar quatre ratlles de situació. Efectivament. Que ni siquiera dibuixa el que és la casa. Simplement encaixes una ratlla horitzontal d'on està la teula i una altra faixa. Encaixes la perspectiva, enquadres. Dos ratlles, simplement. O quatre ratlles, però és situar l'objectiu principal del quadre en el llenç o en la taulilla que pinta. I d'ahir ja me fixo jo en la llum,
els punts més vius que té el quadre, per exemple, que en l'hort hi ha unes flors, unes roses, que val la pena destacar, i ja quan m'hi heu contemplat, jo tinc la visualització del que vull fer, has començat a pintar. I has començat primer pel celatge, perquè el celatge el tens que pintar... Te dona el tono per a voler. Efectivament, i a més és el que canvia més ràpidament, el celatge. I després, sobre el celatge ja superposes, arbres, la casa, el que sigui, perquè si ho fas al contrari és un desastre. Després ja comença de major lejania a més proximitat, a la lejania donar-li un poc el color, tocant un poc de blau perquè aleje la pintura. I després, a mesura que vaig acostant-me a la postura on estic jo, ja li donen més tonalitat de color. I hem parlat de paisatges. Què suposa per te el repte més a l'estudi, més tranquil, quan prepares un bodegó? Tires els objectes. Com també ataques el gens? Com situes les figures? Ahí, aquest tema ja és completament diferent a un paisatge. Ahir ja has d'emplear el dibuix, perquè un paisatge, una casa que la faci més o menys exacta, no té més... Efectivament. Te tapa un pi... Però clar, si tu ara poses una botella, poses una flor o poses qualsevol objecte, cada un dels objectes és un retrato. Si pintes una botella, has que sigui una botella que tingui reflexos que li corresponen. I passes una miqueta més de l'impressionisme al realisme. Efectivament. I faig això, la mateixa, ho dibuixo, després veig jo, dic, si en aquest tipus d'objectes que vinc, si necessita un fons més oscur o més clar, o més gris, o més verd, o més... I arreglo els objectes que vinc allà, i entonces faig el fons, i ja sobre el fons he deixat l'espai en blanc del que són les línies de dibuix dels objectes que hi ha allà, després ja pinto el resto. Per exemple, si tinc un fons verd, doncs les botelles, que són un cristal transparent, han de tenir uns reflexos verds, no amb tanta intensitat com estan en el fons, sinó més clar. I vas valorant les textures... Efectivament, i m'hi fixo molt, per exemple, si és un cristal, on té la llum, la transparència, si té algun líquid dins, que sigui de color, més o menys, intenta centrar-me en tots aquests detalls. I l'agarres amb molta més... paciència, tranquil·litat, perquè el perill dels pintors és de vegades que mai penses que el quadre estava acabat. Efectivament. De totes maneres, com és el meu estil, la pincellada prou solta, en el bodegó també se veu. Sí, sí. Si són molts xocotets, és molt difícil tirar una pintellada gran si estàs pintant una botelleta que té 2 centímetres d'alta, per dir alguna cosa un poc exagerat. Però ja si el bodegó és més gran, me permetis pegar pincellades soltes, com aquest bodegó que hi ha de perdius, que si mires tu les pincellades, aquest perdiu té 7 o 8 pincellades, no en té més. És a dir, que tot és relatiu, depèn del tamany, dels objectes que hi ha i del color dels objectes, que li dones unes tonalitats o altres al fons. És quasi com dia Sorolla, que darrere de cada quadre, l'artista, en el teu cas, hauria de tindre un àngel i una trompeta. I en un moment que dirà, Salvador, prou, perquè potser el sant demà vols insistir i dius, me caso la mà. Així com jo he pintat, i me tenen com un pintor de coses xocotetes, tabletes i demés, jo quan vaig a començar feia llenços d'aquest tamany que tens a cinfront. Quan ho t'he dit jo, el treball del pastor. De 70 per 54, 80 per 60, feia... bonegons, paisatges, tot en llens grans. I ho feien 4 pincellades, igual que fan les xapetes. Però com has viatjat molt... I la xapeta és molt més complicada de pintar que un quadre gran, perquè la xapeta, en quant en vagis un mil·límetre, o sigui, és on se desproporciona, has de centrar-te on toques. Sí, però jo penso que, diguem, l'instantani o l'apunt pot ser de vegades molt més interessant que el quadre gran. Perquè, diguem, quan tu te situes i en 4 pincellades dibuixes alguna cosa, és l'artista pur. Quan tu te situes en l'estudi, per exemple, estic veient la sandia, entra un poc més
l'ofici. Tecnicisme. La tècnica. Efectivament. Ja tens que estudiar més el quadre, tens que mirar-te'l més, i entonces tot això repercuteix en que no sigui una obra en moviment. I el que digues endemà, digues, ahir el trobava millor, vaig insistir. Jo t'he vist també pintar retratos. A mi en concret recordo que en l'hort estava sentat a la bassa, no em meneixes, i pim, pam, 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 el feres. Inclús me... El cos era així, de gran, eh? I t'ho dic, posa les ulleres, perquè no portaves ulleres, posa-te les que pintant de tal cop. Sí, estava jo, feres. Així per l'història vaig a posar les ulleres. El quadret és una xampeta, tot se perdiu i no era més. I estaves tu, estava a la bassa, estaves tan un xer... Sí, tot. Però me'n recordo que me queixava... I qualsevol que el veu deia, Bernardo... Així avui no tinc retratos en estudi, que si ho veu, ja hi està bé. Me'n recordo que hi havia l'abogat, el tal, el qual... I he vist, bueno, hi ha diversos, però hi ha un parell de retratos de xiquetes realment magnífics. Este darrere m'agrada, però aquí d'allà baix ho pot firmar qualsevol, eh? Ja. Per què no falsifiquen? És que sempre... El pintor no està igual d'inspirat i no veu les coses amb tanta rapidesa, o li és més atractiu un objecte que l'altre, o pinta més a gust perquè l'impressiona més, i això se nota després en l'obra. I encara que també, com en tots els oficis, segons l'estat d'ànim o de salut està, tot això se refleja en la pintura, en l'escritura i en totes les arts. I també, i és una anècdota que apareix fa un momentet, en el catàleg també fas fantasies sensuals, sensuals de sentits, encara que sí, per un error en picat sexuals, que pot ser també. Llavors vull dir que inclús encara te sentissis més lliure, o sigui, en el moment que dius, no, vaig a... a deixar... El que està precisament allà a la vitrina és això, pot haver imatges, després ha tirat pintura per damunt, ho ha desfet, ha deixat coses només perquè se devine l'espectador, i això, i l'altre, cada un veu una cosa. Sí, és com l'expressionisme abstracte. O sigui, jo sempre dia als alumnes, quan fa anys, a Déu gràcies prou, treballava a l'institut, dia que un quadre deixa de ser abstracte quan no veus res. És abstracte en quan tu fas una abstracció. O sigui, vas eliminant... Una síntesi. Vas eliminant coses fins al punt que arribes que ja no hi ha res. Però, clar, tu el que fas, sí, sempre. N'hi ha, diguem, encara que deixes córrer amb més llibertat el pincell, sempre a la llarga n'hi ha un referent, n'hi ha una anècdota. Efectivament. Sempre has de deixar una imatge, se veig més nítida, menys nítida, més naturalitat. Sí. Sempre perquè l'espectador puga descobrir que hi està això. I per últim, quasi, què diries tu al poble d'Alzira, destinatari del teu legat i també els que tinguin que vindre a veure tant ara com per a sempre al museu en el moment que vaig a... canviant les sales i vaig ficant quadres teus. Home, doncs jo, precisament l'últim que has dit, és que vinguin davant, ja que tenen molta més obra de la que tenien antes, sempre descobriran quadres nous i noves etapes de la meva pintura. Això és essencialment, en quant a... I continues pintant. Bueno, el tio més complicat. Bueno, home, escolta, tots anem fent el mateix. El que m'he dit antes del sensual a mi és que jo he llegit el catàleg, l'article que tu m'escrius, el catàleg aquest d'ara, i clar, m'ha quedat sec. Dic, Bernardo, això no ho vull escriure perquè jo t'ho vull llegir antes que ho publicaren. I això ha sigut una errata de l'ordenador, que potser ha traduït la paraula. Allà, però l'ordenador fa el meu... Fantasia sexual. No, però que evidentment tot el conjunt, bodegons, paisatges, retratos i fantasies, sempre els sensos, la vista, inclús quan pintes a l'aire lliure, el soroll, els pardalets, l'aire, el vent, efectivament tot porta... Tot això influeix... És sensual. No, efectivament, sí. I més els pintors valencians i sobretot des de l'impressionisme. És ben diferent. Recordo jo que Manet portava al seu estudi vaques, borregos i disfressava tots en l'estudi. Fins que Corot i uns altres, no, anem així a pintar a l'aire lliure. Era el que referia jo a la sensualitat. I per últim,
ese gest tan generós que has tingut tu de regalar la col·lecció més completa d'obra d'un pintor al Sirenc i altres coses que tu... A tu no te dol desprendre els quadros de la teua col·lecció privada? Molt, molt, jo t'ho diré. M'ha dolgut molt, perquè ha sigut una cosa que va fer jo anys rere anys, sí, a pegar molts bacs, ha estat en Madrid, ha estat en Londres, sí, i ha anat comprant, efectivament. Ha corregut molt per poder arreplegar això. I t'ha gastat molts diners. Bueno, algun duro m'ha gastat. Sí. Quina era l'altra pregunta que m'havia fet? Quina era l'altra pregunta que m'havia fet, a part de... No, era dir... Despendre'm de tot això. El que t'ha mogut, perquè clar, a mi em sap molt greu. I quadre. I això és quadre, que m'han costat tant i que poden valdre segur diners, però és el primer que m'ha després. Sí. Perquè l'altre... És el meu, és el meu. Jo a ma casa ara només tinc quadros meus. Sí. Perquè clar, m'ha deixat uns quants quadros perquè ho ha donat, ho ha donat igual, està tot donat. El que passa que ho entregaré quan vaig a pagallar, quan digui a Txell. No tinguis cap de pressa. Ja m'ha quedat segur que no puc voler. Toca ferro, Salvador, que no tinc cap pressa. No, jo penso que no tinc cap. No, jo estic segur que tu continuaràs pintant i dibuixant i recorreguent. En funció de la salut, que sempre la salut va i ve i els dos ho sabem. Però com disfrutes tant pintant, jo crec que fins a l'últim moment... És que, per a mi, quan t'ho vas dir en una entrevista que m'he fet, per a mi la pintura és una emoció, una satisfacció, un recreament, però també és una teràpia. Clar. Tant la pintura com la música... A vegades les persones, tu saps que tenim molts i gent problemes que no mos es creen amb nosaltres, com no mos es creen altres, estens ahí i pintant, te se'n va tot el cap. I a la postre és també una teràpia per a dir, escolta, vaig a lliurar de totes les mosques que van rodant. Per tant, és un doble plaer. Gaudir, disfrutar tu i espantar les mosques i els moscardons que de quan en quan estan revoloteixant. Salvador, he disfrutat una altra vegada més parlant amb tu. Espero que l'exposició sigui un èxit, tant el que s'exposa ara com en el temps immortal, perquè el museu és de tots els alcirenys, quedaran sempre el teu record, el teu treball personal i la teva generositat. Moltes gràcies com a alcireny i com a crític d'art. Moltes, moltíssimes gràcies, Bernardo. Ah, per acord. Gràcies, Salvador. Eres un bon amic. Home, admiro el teu treball, la teva pintura i, per damunt de tot, la teva generositat, tant en els amics teus com en la gent coneguda i, sobretot, en el poble d'Alcira. Molt bé, Bernardo.